El Formentera va imposar-se ahir a Santa Eulària a la penya esportiva en un derbi pitiús amistós entre equips de segona federació. Els formenterers continuen en la seva bona línia de resultats i joc amb Michael Romero a la banqueta. Ahir es varen endur la victòria amb un gol d'Ivan Ribeiro a la segona part. La penya esportiva, per part seva, continua sense conèixer la victòria en aquesta pretemporada després de 4 partits. Entrenador nou, el 80-90% de la plantilla nova. Tot això s'ha de conjuntar, és un engranatge, ens falten encara per incorporar un o dos jugadors. Tenim dos jugadors lesionats que encara no han pogut disputar ni un minut. Anem justos d'efectius, gent molt fatigada i això fa que ens està costant. Estoy muy contento con el grupo, estoy encantado, disfruto de cómo entrenan, de cómo se lo dejan todo, del grupo que han generado dentro del vestuario ellos mismos y sobre todo lo que estamos viendo en el campo, que se nota que ellos disfrutan también.